La palmadeta. Jo em penso que el món de l'art no és el punt específic de les coses que patim, sinó que forma part de la societat amb la que vivim. No? Em penso que la gent gran no està ubicada, d'acord? Però no està ubicada en cap lloc social. A vegades la gent de l'art tendim a pensar que estem en un món especial o que estem a l'avantguarda de no sé quina cosa, però realment ens passen les mateixes coses que en altres llocs. Potser el que ens passa és que tu pots treballar en un treball productiu que no sigui vocacional i que tens moltes ganes de jubilar-te, però també una vegada que acabes t'enfrontes amb un món que després de molts anys de producció t'aportaran a un no se sap què. Bàsicament t'aportaran a fer coses d'oci. Amb el món de l'art, el ser una tasca o ser un ofici o ser una vocació o ser un espai de producció que escolleix les persones perquè tenen una vocació, perquè els agrada, està clar que si t'arriba l'hora de la jubilació no estàs disposat a jubilar-te, no? O disposada a jubilar-te. Clar, discriminació existeix totalment, òbviament, com existeix en qualsevol altre àmbit de la societat. Com es basa el nostre sistema econòmic liberal? Es basa en les novetats contínues, amb lo nou, amb el que és jove, emergent, jove, innovador, en innovacions molt petites i molt canviants, perquè realment em penso que des dels anys 60 del segle passat estem innovant poca cosa. Som com a productors que tenim una infinitat de dades amb les quals treballem. Fins i tot el món de l'art està ficat dins del món de los que serien les tendències. Les tendències sempre són juvenils, sempre són joves, són sexis. Amb el nostre país tot això va començar als anys 80. Òbviament jo soc un exponent d'aquesta generació dels anys 80, hedonista, supercompetitiva, creant espais juvenils, emergents, on es va deixar enrere també a molta gent. Ara estem aquí, nosaltres també, estem amb allò, no que vam crear, sinó que la situació va crear. I és cert, sí, clar que hi ha discriminació. És obvi que si segueixes treballant, com estaves treballant, com un productor d'art, no trobaràs facilitats perquè hi ha molta gent que està esperant també entrar en aquesta institució d'art que té generalment totes les portes tancades. Les tenia abans, també les té ara. No és fàcil entendre com s'entra a jugar amb el món de l'art. No t'ho explica ni no s'entén, no? Potser ara comencem a plantejar-se aquesta generació que als anys 70 va ser molt combativa, va ser molt revolucionària fins i tot, i que després es va convertir molt hedonista i altres coses, potser ens comencem a plantejar, ja estem aquí, no hem mort amb el camí, com dèiem quan érem punks, els cadàvers joves, estem com els guerrers de la Ilíada, que era una vergonya no morir jove al combat, i ara estem tots grans, esperant no sé què. No som una cosa especial, sinó que estem dins d'aquesta societat que està marcada per una idea d'innovació contínua i de joventut per damunt de tot. I no és que realment els mitjans de comunicació es tornin boixos gravant amb milers de joves que acaben de sortir de les facultats i dels màsters, dels Erasmus i de les residències internacionals que s'estan fent. O sigui, surten algunes persones que són escollides dins d'un món molt elitista. De la mateixa manera que no surten tots els joves que estan fent coses, òbviament no hi ha espai per nosaltres, per a la gent més gran. Només hi ha espai per a la gent gran que ha assolit una certa fama, un cert prestigi. Però no l'ha assolit amb l'etapa madura, ho ha assolit en l'etapa jove, per la qual cosa va haver, hi ha una criba en aquest camí. Perquè estem parlant de producció, de fama, de reconeixement, de coses que formen part d'un món molt competitiu. Una cosa és l'art com una pulsió humana, amb la qual tens unes necessitats de mostrar, de fer, de pensar fins i tot, i una altra cosa és com s'ensenya això, com es mostra el món. I òbviament es mostra a través d'uns mecanismes que són competitius, perquè hi ha una elecció i cada vegada que escolleixes alguna cosa, deixes alguna cosa que no funciona i que formen part, sempre es diu d'un pensament, del que sigui, però
penso que estem més a prop, segueixo insistint amb les tendències. Nosaltres, els que som més grans, òbviament, quan et presentes o es presenta la gent a concursos, generalment no formes part d'un àmbit ampli de nous curadors. Cada vegada la gent gran, els artistes grans, coneixen menys els nous curadors que van sortint. O sigui, fas una carrera, tens uns curadors que tenien la mateixa edat que tu, aquests curadors van desapareixent pel que sigui, arriben nous joves que no fan aquesta mirada al darrere. No sé si la tenen que fer. Bàsicament, la gent gran són desconeguts quan es presenten en un concurs, en una bienal, no són, si no has tingut una trajectòria que et doni molta fama, però si tens molta fama, per què et presentes? Ja no cal, no? I em penso que potser la política no és tant aquesta de presentar-se, sinó de crear altres espais al marge de tot això. Que pot ser un ofici, una carrera molt frustrant, també, perquè si comences buscant aquesta fama, buscant aquests diners, buscant aquests focus, que avui en dia quasi és ridícul, perquè quasi tothom és famós, ja. Jo parlaria ja de repensar què significa l'art en aquesta societat, des d'aquesta edat, allò que no veia quan era més jove. El món de l'art és un món precari, si més no al nostre país, extremadament precari. Fins i tot quan et donen beques, quan aconsegueixes bienals, quan el que sigui, això ho gastes a la producció i la gent no té per viure. Però es ven una il·lusió, hi ha una il·lusió d'això canviarà, si m'esforço. De fet, són les mateixes paraules que utilitza el capitalisme, constantment, en totes les feines i en tots els estats. Si no arribes és perquè no ets molt bo, perquè no t'ho has currat gaire, perquè no t'has dedicat gaire. O sigui, els artistes que han arribat als 40 anys han dit bueno, això no funciona, em penso que m'esforço molt, em penso que el que jo faig és molt interessant, em penso que he tingut unes quantes beques, però tinc 40 anys i encara estic visquent amb els pares. Me plantejo viure d'una altra manera. Treballaré, faré unes altres coses o faré el que sigui, o ja em dedicaré a la revolució. Quan la gent es planteja fer això, d'alguna manera està salvant arribar als 65 anys sense diners, perquè farà alguna cosa que estigui relacionada amb l'art, com és la docència, i d'alguna manera això li donarà diners per jubilar-se, per poder seguir sent artista, que ho ha estat mentre ha sigut docent, i fins i tot ha creat espais de docència fantàstics. Però vivim en un país en què la docència i les arts que li diuen aplicades, mal dit, no està ben vist tampoc. Sembla que només estigui ben vist moltes vegades aquesta espècie de suïcidi col·lectiu d'arribar a algun lloc que no arribem. I sí que és veritat que hi ha molta gent gran al país que es troba, que ha fet aquest salt al buit per un ideal, que es troba, que ha vengut molt millor en les altres èpoques, o que no ha sapigut canviar el petit xip de les noves tendències, que canvien contínuament canvien. I és veritat, viuen amb allò que li dona l'Estat de 400 euros, allò que donen a tothom que no té diners, i òbviament es troben amb una gran obra als magatzems del seu estudi i viuen amb una precarietat enorme. Com es podria arreglar això? Bé, sí, suposo que altres països tinc entès, hi ha sindicats d'artistes que han contribuït a que tot això no passi, perquè tinguin unes subvencions quan arriben a grans, i que d'alguna manera es troben en una situació molt millor que la que ens trobem aquí al nostre país. Però jo penso que sempre estem posant com a tirites al sistema. M'agrada més pensar en el sistema en la seva globalitat, però estaria bé, hi ha molts artistes que es troben així. Moltes vegades els museus d'art contemporani, que són els que podrien restituir, no només econòmicament, sinó mirar allò que havia passat amb el passat, podrien restituir amb les seves col·leccions treballs interessants d'artistes que no hagin arribat a ser molt famosos, però que han sigut molt bons o segueixen sent molt bons. Per contextualitzar les èpoques. Aquesta idea que ja vam dir que semblava que ja l'havíem matat, del geni que viu sol i que crea coses fantàstiques, que al final és només una moguda per seguir movent diners d'aquests genis. Entendre que les manifestacions artístiques formen part de contextos històrics amb els quals funciona un munt de gent, i gent molt bona també,
que potser no arribi a tan bona ni tan espectacular perquè no ha tingut aquest seguiment d'uns pocs que han tingut, que ho fan molt bé però tenen un ajut molt gran, no? Es podria revisar una miqueta aquests passats, no? I tornar a revaloritzar una miqueta tot allò que va passar, revaloritzar artistes que estan oblidats, que tenen la seva obra tancada amb els seus magatzems, però moltes vegades els museus al nostre país es nodreixen d'obres de col·leccionistes, que jo flipo, de col·leccions privades. I quan es fan revisions del passat tornem a tenir els mateixos que teníem, que havien tingut el seu èxit. Potser és hora de tornar a pensar en tot això, des de quin punt de vista es pot tornar a revaloritzar obres que són molt interessants del passat i que són tan bones com les que feien aquells artistes que després han arribat a ser molt famosos. Podria donar certs diners als artistes que són més grans i un reconeixement necessari i absolut. Hi ha un moment que molts de nosaltres fem una trajectòria més social, més de context, més de crear col·lectius, sense deixar de ser artistes d'una manera privada o d'una manera fent la pròpia obra. I llavors hem creat com espais alternatius a la institució art, on avui en dia, sent gent gran, no només mostrem la nostra obra, sinó que d'altres artistes joves i grans, i que ho fem al nostre rotllo, perquè no hem d'oblidar que som hereus dels anys 70, que som gent que als anys 70 vam ser uns grans lluitadors, i ara també ho som. Ja no ens queixem tant, sinó que creem molt en aquests espais col·lectius on podem mostrar moltes coses. Moltes vegades tinc amics que diuen «Estàs treballant, no? Sí. Pots mostrar la teva obra? Sí, doncs ja està. Trobes dificultats? Moltes, totes, però també pots decidir no jugar a aquest lloc. Pots no presentar-te ni a les beques, ni als certàmens, però estàs una mica fora, estàs outsider. Bueno, però em sembla que està bé ser un outsider, però almenys ho escolleixes tu, no? El món de l'art no és allò que volem que sigui com un estandard, una avantguarda social. No ho és. Som fills d'això. Què són els museus, les beques? Són les institucions polítiques. Treballem per aquestes institucions polítiques. Un museu depèn d'uns senyors que tenen diners, que són altes burgesies, i a més forma part de les polítiques d'ajuntaments, de ministeris. Pots presentar la teva obra com vulguis, l'estàs presentant allà, no? Què serà, un espai diferent? La gent es jubilarà obligatòriament als 62-65 perquè venen joves, però no, el museu no mantindrà una casta d'artistes que no han arribat a la fama, vull dir, estem on estem. El Camp de Tarragona és una zona molt deixada per les grans institucions, no? Així com a Barcelona hi ha grans institucions que es mouen, tampoc és l'hòstia, però diguem-ne que hi ha el que hi ha. Llavors la gent allà, els artistes han après a crear espais on poder fer coses, amb espais de llibertat, a vegades subvencionats, a vegades no. Hi ha gent molt que no té ni subvencions, on a través de certes programacions es fan moltíssimes coses. Es fan festivals de performance, es fan festivals d'instal·lacions, es fan de música, es fan petites galeries, petits espais alternatius dins de les ciutats, i han creat tota una xarxa molt interessant, amb un públic bastant ampli. Diners no dona. Fama, molt poca, molt local, però al final la fama local em penso que és molt interessant perquè és la que fa canviar els mecanismes de la cultura als espais. Jo és que això seria el consell que li donaria a tothom. No lluiteu tant, no competiu tant, o sigui, anem a fer xarxes més solidàries, si t'agrada fer el que fas, i repensem quin és el sentit polític de l'art. No fer art polític en espais institucionals. I aquí em penso que seria intergeneracional. Si trenques les regles del joc, alguna cosa sortirà, no? També és un espai d'incertesa quan estàs construint coses, però existeixen aquests espais i funcionen i tenen el seu públic. Ara, generen diners? No. Jo m'he guanyat la vida els últims 10 anys, guanyar-me la vida, o sigui, fer moltes exposicions, moltes coses, molt del que hem parlat, però guanyar-me la vida amb l'ensenyament, una cosa que és vocacional, que va créixer al mateix temps des dels començaments de la meva carrera artística. I és obvi que no es valora gaire,
t'ho valoren els companys, les direccions, però sempre hi ha aquesta idea, hem de deixar pas a la gent jove, no? La gent gran no està al dia. No és veritat això, no és cert, i més amb les coses artístiques, però es valora molt poc. El que passa que quan la gent gran encara està donant classes, de seguida és respectada, òbviament, perquè en sap molt. Té una llarga experiència i sap molt, i sap també parlar d'una manera determinada i de fet també pot ser molt trencadora. Pot dir coses que altres persones que encara no han passat per tu han passat i que probablement passaran pel mateix puesto, perquè fins que no canviï el paradigma econòmic o el paradigma polític, social, no canviarà tampoc el món de l'art. És que és una societat una mica destroyer, amb tot això. Per què nosaltres seríem diferents? Jo crec que depèn de nosaltres en aquests moments. Però de tots, o sigui, de crear espais intergeneracionals. Seria ideal. Els anarquistes sempre van crear espais intergeneracionals. Mai van fer aquesta divisió, no l'han fet mai. O sigui, quan la gent està polititzada de debò, de veritat, i no aquests jocs que fem de saló moltes vegades amb les nostres obres, no es té tant en compte les edats, i es té en compte molt la sabidoria del passat, perquè d'allà vens, no? Però jo penso que a la gent gran no li queda una altra, perquè què? Ara mirarem els diners, i quins diners, i quan, i estaran morts tots, o sigui, d'aquí quan arribi jo. I a part és tornar a demanar coses a la institució. Vaig estar visquent a Amsterdam amb una beca de la Generalitat, que abans no eren residències, que era això, i que ja la gent rebia subvencions com a artista, però després també hi havia com a certs sindicats que havien creat com un fons. Quan els artistes eren grans també rebien uns diners per la seva feina, les seves adquisicions. A Bèlgica també passa, a França també. També són països que reconeixen la docència, que reconeixen la gent que restaura mobles antics, reconeixen també totes les tasques que envolten l'art d'una manera més de producte, o no sé com dir-ho, artes aplicades, com es deia abans. I, òbviament, la gent està reconeguda, bastant ben reconeguda. Aquí sembla que només anem amb allò del visionari, que veu coses increïbles. Això està molt bé, però també tenim que parlar de reconeixement o bé d'espais on ens connectem. No ho podem deixar amb una cosa econòmica, perquè això de l'art no és merament econòmic. No tots són diners amb el món de l'art. Queda mal dit perquè semblava que estava molt de moda, que tot és diners, tot és diners, tot és diners. No ho són. Hi ha alguna de reconeixement, hi ha alguna d'acompanyament, hi ha alguna de coses d'aquest tipus. A tota la gent gran d'aquest món que és artista no te presentes a un jurat, mira't molt bé el jurat, i si és hostil no et presentis perquè t'amargaràs. Però no hi ha una hostilitat personal, hi ha una hostilitat que aquesta gent gran no s'ha enterat, però són jurats hostils, sí, totalment. I molt sentit de l'humor.